la Gretel. El Pare Noel. ¡Ho, ho, ho! ¡Feliz Navidad! El pare. La mare, la cantant. Sí. El Rudolf, el Gordinflons i el bailarín. La nit de Nadal! Que bé! M'agrada molt aquesta nit perquè ve el Pare Noel! Stephanie es posa a cantar. Navidad, Navidad, dulce Navidad, es un día de alegría y toda va a salir. La princesa Daina escolta cantar a Stephanie cantant i es posa a riure. Ja, ja, ja. Ja. Avui és Nadal bien. La Gretel es comença a portar malament. Que es faig els dits. Va venir el Pare Noel amb els 3 renos. Ho, ho, ho! ¡Feliz Navidad! El pare li va dir a la mare: I si li amaguem els regals a la Gretel? I tant! La Gretel es va despertar I va dir, i els meus regals? No ha passat el Pare Noel. Sí, filla, només t'ha portat carbó. Em portaré molt bé a veure si passa. va fregar el terra i va ordenar la seva habitació. Espero que vingui. Que era una broma. Te'ls hem amagat. Ho sento, filla, t'havies portat malament. Té, filla, els teus regals. Bon Nadal, Gretel. Ala, quins regals més xulos. A la princesa Daina li van portar, com per exemple, un avió. Pare, mare, us agraden els vostres regals?
també. Conte acabat, ja s'ha acabat.